Little Big Genius! Avui parlarem sobre la funció de relació i els sentits. Recordem que una de les funcions vitals dels éssers vius és la relació, que és la capacitat de percebre els canvis o estímuls que ocorren al nostre voltant. Alguns exemples són l'olor d'un perfum o el soroll d'un xiulet. I com captem la informació del nostre voltant? Doncs ho fem a través dels receptors sensorials, que són cèl·lules especialitzades que capten els estímuls de l'exterior. Una vegada han captat la informació, aquesta s'envia al sistema nerviós, que és el conjunt d'òrgans encarregats de controlar les accions que fem. Aquests receptors s'agrupen en llocs determinats del nostre cos, formant el que coneixem com els òrgans dels sentits. Els sentits principals són la vista, l'oïda, l'olfacte, el gust i el tacte. En primer lloc, la vista és el sentit que ens permet veure els elements que tenim al nostre voltant i diferenciar la seva forma, color i grandària. I els òrgans encarregats són els ulls. Aquests ulls estan formats per 3 capes. L'escleròtica, que és la capa més externa i dura, de color blanc i que no deixa passar la llum. La coronoide és una membrana fina plena de vasos sanguinis. I la retina és la membrana més interna de l'ull, en què es troben els receptors visuals. A més, a l'ull hi ha altres parts. L'iris, que és la part de l'ull que té color. La còrnia, que és la part central de l'escleròtica. La pupil·la, de color negre, regula la quantitat de llum que entra als nostres ulls. El cristal·lí és la lent que permet enfocar les imatges. I per últim, el nervi òptic, que és la que envia la informació que hem rebut fins al cervell. Com que els ulls són tan delicats, tenim unes estructures que fan de protecció. Tenim les celles, que els protegeixen de la suor, les parpelles i pestanyes, que els protegeixen de la llum i de cossos estranys, i les glàndules lacrimals produeixen llàgrimes per mantenir l'ull humit. En segon lloc tenim l'oïda, que és el sentit que ens permet captar els sons que es produeixen al nostre voltant, i els òrgans encarregats són les orelles. A les orelles també tenim 3 parts. L'orella externa, amb el pavelló auditiu, que capta els sons, i el conducte auditiu extern, que és la carretera que els porta fins al timpà. En segon lloc tenim l'orella mitjana, on hi ha el timpà, que és una membrana que fa de separació entre aquesta part i l'exterior. I també tenim els ossets. I a l'orella interna tenim el cargol, que és el conducte on hi ha els receptors auditius, i el nervi auditiu, que és la que transporta la informació fins al cervell. A més, en aquesta part també tenim el sentit de l'equilibri, que és l'encarregat de mantenir-nos estables. El tercer sentit és l'olfacte, que ens permet percebre les olors del nostre voltant a través del nas. El nostre nas també té 3 parts. Primer, les fosses nasals, que són unes cavitats en les quals l'aire s'escalfa i es neteja de possibles gèrmens. El nas, que és la que connecta les fosses amb l'exterior, i la pituïtària, que és on es troben els més de 400 tipus de receptors olfactoris. Aquests receptors poden detectar més de 3.000 olors diferents. Després tenim el gust, que és el sentit que ens permet detectar el sabor dels aliments, i el seu òrgan és la llengua. A la llengua tenim papil·les gustatòries, que són unes cèl·lules receptores que s'encarreguen de diferenciar els sabors i fer-nos saber si un aliment és comestible o no. Segons on es situen, podem distingir 5 sabors bàsics: el dolç, com el plàtan, l'àcid, com la llimona, el salat, com la sal, l'amarg, com el cacau, o l'umami, que és la barreja equilibrada de tota la resta, com per exemple el formatge curat. I saps què? L'olfacte i el gust treballen en equip, formant el que coneixem com flavor, que és una barreja de sabor i olor. Per això, quan estem encostipats, ens costa assaborir els aliments. Has intentat de menjar alguna cosa quan tens el nas tapat? Per últim, tenim el sentit del tacte, que ens permet percebre la forma, l'aspecte i la textura dels elements que ens envolten. El seu òrgan és la pell, en la qual trobem un munt de receptors sensitius que ens permeten identificar la pressió, la calor, el fred i el dolor. En resum, els éssers vius percebem els estímuls de l'exterior a través dels òrgans dels sentits, que transmeten la informació al sistema nerviós. Tenim 5 sentits: la vista, que té com a òrgans els ulls, l'oïda, amb les orelles, l'olfacte, amb el nas, el gust, amb la llengua i el tacte amb la pell. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius! Espero que us hagi agradat. Fins aviat!